En aquesta vida es pot perdonar tot, sí o no? No, no. És difícil, però crec que sí. Vostè què no perdonaria? Els cuernos. Fan mal. Fan mal, molt de mal. Potser una infidelitat, Una infidelitat. però grossa. Què vol dir una infidelitat grossa? Grossa, vull dir que el trobés allà davant meu. El tinglau. Vostè veu el tinglau? I s'ha acabat per sempre. I s'ha acabat Ja em per poden sempre. jurar la Bíblia. Vostè què no perdonaria? Amb aquest. No el perdona? Perquè m'ho he passat. Els que es barallen es desitgen al final, això diuen, eh? Jo la seva dona encara la desitjaria, però amb ell... Recordeu l'última vegada que vosaltres heu hagut de demanar perdó? Sí, jo crec que ahir mateix. Ahir mateix. I recordes per què? Vaig agafar una samarreta al meu germà, em va pillar i vaig dir, bueno, perdó, no sé què. A la meva dona, per cridar-li, per estrès i mandangues, que... I et va perdonar? Sí, m'ha perdonat moltes vegades. Bueno, que un hombre que va a decir que yo quería mucho a todos y también a su mujer he dicho que le quería. Y Perquè eso- tu en general estimes molt a la gent. a la I ho gent, en dius molt general. obertament. Sí, exactament. Entonces él s'ha emprenyat una mica i bueno, vam acabar doncs, pegant-se una mica. Què és més difícil, perdonar o demanar perdó? Per mi, perdonar. Depèn de quines coses, hòstia, costa, eh? Dius, hòstia, quina ràbia que em queda. Oi que Faria sí? un parell d'hòsties. Sí. Si no perdones, no pots viure. La ràbia, la ira, és un boomerang que va contra tu. Demanar perdó, baixar-te els pantalons costa una mica, eh? Perquè per tu demanar perdó és baixar-te els pantalons, eh? Sí. Aquest senyor, el perdonaria? Ha fet moltes coses bones per Catalunya i si després hi ha hagut alguna coseta, però jo el perdono. No és qüestió aquí de perdonar, és qüestió de que el que ha fet que ho pagui i ja està. Jo, si li fotés una condemna de 30 anys, jo li perdonava 15. Sí, per l'edat. Aleshores, a mi em pot més això. Em surt la part humana. Un impresentable. Aleshores, què fem? El perdonem o no? Perdonar, si el tio que va haver penjat ja fa un tou d'anys. Perdonaria aquest senyor pel que va fer? No. No. Sí, li perdonem i ens divorciem. Hi ha coses més greus, no? Que... I tu, Sí, el home, sí, va perdonaves? ser una de les seves últimes alegries abans de jubilar-se, pobre home, també. Hòstia, si les secretàries parlessin. Tu el que volies és que et passessin a tu. Home, clar. 20 euros a la parenta, que se'n vagi a dinar i tu queda't aquí amb la Lensky. I la seva dona què diu quan sent dir aquestes coses? La dona. Està aquí! Ah, és vostè! Jo ja fa 46 anys ja penso que està xalau perdut. Aquest senyor el perdonem pel que va fer als culers? No. Home, del Barça no pots anar al Madrid. Això és pecat mortal. Tindria que estar prohibit per la OMS, per la ONU, per la Gestapo i per la NASA, per tothom. Luis Figo. Ai, pobret. Per què diu pobret? Sí que li dono perdó, perquè, escolta, mira, se'n van al Madrid, el vol tindre de deslleial, però qui no fa coses per pasta? Aquest em costa més, Però sí que el perdono perquè també penso, i potser m'equivoco, que no va ser culpa d'ell. Mira què et dic. Ja que tot li és igual, em reconeixerà que aquest home és atractiu, no? Al llit no me'l fotria jo, No? Li agrada més el seu amic. Doncs potser sí. Està més rodonet. Està més rodonet, està més... I a més, on tocar, Perdonaríeu a la senyora que va fer aquesta obra d'art o aquesta destrossa d'art? És un paquet el que va fer, però, pobra, jo la perdonaria. Què? Què Jo fem? li perdono, pobreta. Jo sí que la perdono, perquè va ser amb tanta bona fe. Jo crec que hi havia molt bona fe aquí darrere. Té la seva gràcia, no? Vull dir, em recorda la meva ex. Bueno, no he tingut ex, però bueno. No s'ha de perdonar res. Cadascú faci el que vulgui. Però això és una obra d'art o és una porqueria? Tant un com l'altre és una pallassada.